Hola, buona tarda. Abu istempent, truta di patatas. Ingredients: dos patatas, yanes, cuatro os, oli, un ceba. Sal. Para preparación, primeramente las patatas. Pela las patatas y tallales a láminas. Presilla X, les patatas amb oli calent, fins que estiguin tubs. Escorre les patatas per 3 hora, la excés de oli. But else os amb una mica de sal. Precia ex les siba am oli calent pins que estiguen tubs.
escorre les siba per priora la exis de ole. Barrellales patatas amb el au. Usa un ravioli de oli a una paella Juan Astigui. Que le usa la barella. Pues la probeta per un costat a poc lent. Juan Astigue, Durat, Duna, Li, La Volta, Ayudante, De Un, Platper, Quinarla, Per El Altre, Costat. Es el nostre producte, acabat i té un bon sabor. Gràcies, Sara. Like,